Avui ha començat a sortir d'aquest local municipal de Vilanova i la Geltrú tot el material electoral de la ciutat, que és imprescindible perquè els electors puguin votar aquest diumenge a les eleccions al Parlament de Catalunya. És un operatiu que es repeteix a cada convocatòria electoral. La darrera va ser les eleccions generals del passat juliol. Des de la unitat de serveis municipals s'ha revisat el material que es fa servir cada vegada i per caixes independents s'han posat les paperetes i tota la documentació de les diferents taules que s'han de constituir. En aquest cas, amb aquestes eleccions del Parlament a Catalunya, són 16 partits que hi ha. I bueno, es té que posar un feix de 500 de cada partit a cada caixa i després la documentació que li pertany a la caixa per distribuir després a la taula electoral, perquè el president pugui constituir la taula electoral. A més, des d'aquest punt també es distribueix tota la documentació i les paperetes de tots els municipis del Garraf. Això vol dir que cada població agafa les seves caixes per portar-les als seus centres logístics. També Olesa de Bonesvalls i Castellet i la Gornal, que comparteixen partit judicial. Tot plegat amb l'objectiu que la jornada electoral es pugui desenvolupar amb total normalitat. És molt conscient i molt concentrats al 100%. D'aquí tot aquest material marxa fins a cadascun dels col·legis electorals de la ciutat, com aquest. Entre avui i demà al matí, tres vehicles de la brigada reparteixen aquest material per Vilanova, i és que només es pot repartir el divendres i dissabte abans de la jornada de votació de diumenge, no abans. Es reparteix la seva cabina completa, que porta les seves cortines. Es reparteix també les cartelleres del col·legi electoral, i tant les grans i les petites, que són per les taules. Les caixes, que cada caixa és una taula electoral, completa allà dintre, i després la urna que li correspon. Un cop passades les eleccions, dilluns es recuperarà el material que s'ha repartit per guardar-lo fins a les properes eleccions. Aquest cop no caldrà guardar-lo massa bé. En menys d'un mes farà falta de nou. El 9 de juny se celebren les eleccions europees.